Benvolguts al programa Un moment d'esplai. Aquesta nit entrevistarem a dos nens de l'After Esplai. Què us preocupa de l'After Esplai? A mi, de moment, no m'està preocupant res, perquè les activitats són bastant interessants. I divertides. Sí, i jo estic bastant content. I jo. M'han dit que la pròxima setmana anirem amb un intercanvi a Berga. Què us sembla? Hi anireu? Sí, clar. Sí, jo hi aniré perquè vull saber com són aquells nens, les seves costums i els llocs més importants que tenen allà. Jo vull saber si conversen bé. En aquest espai parlarem de l'intercanvi amb Berga. Els propers dies 7 i 8 de febrer ens desplacem al poble de Grup Espai, Colònies a Borredà. Allí ens espera aquest grup de colònies amb moltes activitats i sorpreses preparades. Sergi, vareu mirar les fotografies de l'anterior any? Sí, vaig veure que tots els nens estaven amb unes rialles i vaig pensar, vinga, m'hi apunto. Aquestes rialles te contagien? Sí, la veritat és que sí. I, Arnau, has parlat amb algun monitor sobre l'intercanvi de Berga? Sí. I què t'ha dit? Comenta-ho. Bueno, diu que si hi anem ens ho passarem molt bé i que té pinta de ser molt interessant. I heu anat d'intercanvi alguna altra vegada? Bueno, sí, vam tindre una ocasió d'anar a Turquia amb uns amics i a Polònia i vam pensar d'anar-hi i vam anar els amics tots junts. Sí. Aquests dos van anar a Turquia i a Polònia amb un intercanvi. I què tal l'experiència? Doncs divertida. A l'arribar a les cases amb algunes tenen la costum de treure les sabates. No entenem la llengua. Us acostumàveu, però per això parleu anglès. Bueno, parlem d'això. I a veure, com cada any, a l'Esplai, el mes de juliol, anem de colònies. Però el que sabem segur és que el dia 3 hi marxem. Esteu emocionats perquè marxem? Home, bé, són uns quants dies sense pares i això sempre s'agraeix. Moltíssim. És el primer any o ja heu anat altres vegades? Molts cops més. Sí, moltíssim. Quants anys? 4. Sí, jo potser 3. Bueno, són molts, ja convivint amb aquestes persones. Penseu que aquests nens han conviscut molts anys amb els monitors. Creieu que són com uns pares per vosaltres o com uns professors? Jo crec que no són ni pares ni professors, sinó són com germans. Sí. On A us vegades ens agradaria- castiguen, però... On us agradaria que fos aquest any la casa de colònies? A New York. A un lloc on hi haguessin Antonios. Què és això dels Antonios? Bueno, doncs és la mascota de l'habitació que teníem l'any passat, a Colònies. Sí, els nens estàvem dormint, tan tranquils, i de sobte vam sentir gent cridant. Sí. Ens despertem, Sí. mirem al sostre i veiem un llangardaix així de gros. Han anomenat Antonio. Que vam pensar, No han ficat per ell i vam entrenar a anomenar amb els Marcel. crits que vau fer, vau despertar alguns monitors? Què va, no? amb un monitor que es deia Gerard, Bueno, i ens va començar a fer el sermón de l'any sí. i ens va dir que quan sentís un altre soroll anàvem a baix. I un amic nostre va estornudar, va pujar corrents i ens va fer anar a baix amb el pijama i descalços. Sí. Molt bé. Quasi Això m'agafa d'anar fongs. descalços ho fan alguns monitors perquè aprenguin a conviure amb altres persones sense fer soroll. Us ho fan pel vostre bé, ho sabeu, no? Sí. Per això ve tindre una setmana fongs. Sí. No. Això no canvis de tema. A veure, què en penseu dels alumnes de primer ESO que vagin de colònies amb l'After Esplai i no amb campaments? Doncs jo tenia ganes d'anar amb els d'ESO, no? I jo també, amb els més grans. Sí. Perquè vam anar amb una excursió a acampar Sí. i a 5è vam anar de vivac. Sí. Tothom estava cridant i deien, ai, els grills, no sé què. Sí. Tots estem plorant. Però l'experiència era única, no? Sí. No l'havíeu tingut mai. Un llit bastant ple de terra. No me n'oblidaré mai, mai. Bueno, però si ara us queixeu, però després ja anireu, no? Sí. Bueno, si ja han d'estar plens de terra com el bivac. I tornem a lo de Berga. Què li diríeu a algun participant que hi volgués anar però no ho tingués molt decidit? Doncs jo li diria que si va,
estarà sense pares, sense bronques, que allà tindrà els amics, també es podrà banyar a la piscina i fer excursions. Arnau, Bueno, pues jo li diria exactament el mateix, però també diria que, bueno, que sí, que s'hi passaria molt bé. molt bé. I algunes anècdotes més, a part de l'Antonio? El Júpiter, sí. Sí, Qui és aquest Júpiter? És la reencarnació del planeta, però en forma de gos. nom ficat per jo i Sí, ell. sí, I uns quants amics més, clar. sí, sí. I llavors vam anar d'excursió, ens Sí, el sí. vam trobar en un poble, allà que estava fet ossos, Sí, sí. i ens va perseguir, bueno, Sí, perseguir, seguir fins a la casa de colònies, I va llepar tota la cara a un pobre nen de primer de primària, que es diu Jan. germà de Pau Sánchez. Jan, si veus això, que sàpiguis que aquell gos no t'ho feien mala intenció. Quan em volia fer petons a la boca. Bueno, i el nom de Júpiter què és? Perquè sigui molt gras, per No. color... Per la reencarnació del planeta, ja ho he dit jo. No, home, més que res, pel color tenia unes taques marrones i, no sé, vam pensar, ui, t'assembla Júpiter i li vam ficar Júpiter. Per això és la reencarnació. I només heu tingut experiències com aquestes amb un any o amb diferents anys? Bueno, aquestes són en un any. Les Sí. altres ja són més fàcils de recordar. I És més ac- difícils, perdó. I algunes activitats úniques, com per exemple m'han dit que va fer una gincama guarra. Sí, Què va, si vam acabar supernets. sí. Vam acabar amb espaguetis congelats amb tomàquet congelada al cap, Com era de ketchup i de mostassa. coca-olat. Demanaríeu als monitors que canviessin aquestes activitats a la manera de netejar? No. Us Bueno. agrada? Aquests nens els netejaven amb un manguerasso d'aigua. O amb un cubo d'aigua calenta que te cremaves Però allà. tornem a lo mateix d'abans. Això és una experiència única. Sí. Tothom Molt bé. reia. Doncs, i algo que us interessi a vosaltres sobre l'esplai i tot? Doncs els nens més petits que aprofitin anar-hi ara, que són experiències úniques i que s'ho passaran molt bé. Ho heu sentit, nens? D'aquí a l'esplai. Bé, doncs, gràcies, Sergi, gràcies, Arnau, per fins aquí el programa. Les Borges TV, TV3. De mala nit.